Bon dia i benvinguts a un nou programa de Sabat Nit. Avui els nostres col·laboradors ens informaran sobre les diferents etapes del nostre col·legi. Carmen, què estan fent últimament els alumnes de 3 anys? Han fet un grup de pas de tot el sistema solar i ara ja estan preparats per a conèixer més sobre el seu planeta, que és la Terra. Segur que aprenen un montón. Miquel, què ens podries dir sobre el projecte de cinquè de primària? L'objectiu és aprendre coses noves sobre l'energia renovable i el reciclatge. La setmana passada van treballar des de l'Assignatura de Ciències Naturals i Plàstica i van construir un forn solar en grups de 3. Genial! I Lucía, què ens podries dir sobre els alumnes de quart d'ESO? Els alumnes de quart d'ESO de Ciències han participat en un concurs anomenat Reacciona, on han posat en pràctica tots els seus coneixements après a classe mitjançant experiments. Que guai! I per finalitzar, Lorena, què ens podries dir sobre el menjador? Aquest divendres els alumnes del menjador del nostre col·legi celebraran el dia de l'accés, el qual tindrà els fills del seu color. Us esperem! I fins ací l'especial d'aquesta setmana. Us esperem en el